Hola boniques i bonicos, avui vos porte un vídeo fora de lo normal, fora de lo comú. De segur que este vídeo no se lo ha vist a ningún youtuber en tota la vida YouTube que existís, o bueno, pot ser sí, perquè vos porte el Room Tour. Ja sé que és un vídeo molt tradicional, molt típic, que bueno, pues no és gens original. Nerea no tenia temps i he dit, vaig a gravar alguna cosa que siga jugoset, ràpid, fàcil i que a tot el món li interesse. Bueno, o a lo millor no a tot el món, però a la majoria dels que m'esteu ben segur que vos interessa endinsar-vos en la meua lleonera particular, com diria ma mare. Així que sense més dilació, anem a obrir la porta. Esta és la entrada. Vos he ficat totes les llumenetes possibles per a que es veja bé. Tinc una prestatgeria a mà dreta, el llit, bueno, i ja veu que, pues, bàsicament ple de coses. I això és real com la vida misma. Un dels meus suros favorit, en el que tinc bàsicament moltíssims articles de festa, la meva col·lecció d'ulleres, que encara així me falten un mogolló perquè he perdut moltes, i per així ne tinc, pues, de coses que he treballat, de passes de premsa, foto a trompades, de Paula Bonet, la loteria d'este any de la meua penya, més coses de premsa, concerts. Este és el d'Obrim Pas del 5 de març de 2007, o sigui, fa més de 10 anys. Això és d'una moda d'un cosí. Una de les coses més importants, el meu bitllet a Hogwarts. I això, pues, una pila de roba, i així tinc, pues, uns calaixets. I continuem així a mà esquerra, perquè tinc així el llit, òbviament, en un coixí de Gryffindor, el meu coixí de Leopardo i un coixí, pues, de l'Ikea. I, pues, en desodorants, en la meva crema corporal, en aquestes caixetes que són de l'Ikea, que són super cookies, són super cookies, pues guardo les coses que més utilitze, les xolles, l'eyeliner, unes tisores, sí, coses que utilitze molt, vamos. I per així, pues, més cosetes. Tinc la fombella, que no falte l'aigua per les nits. Així tinc un regal que em van fer en un amic invisible fa molts anys, que m'encanta. Per a guardar les xolles, moltes vegades compre en els bazars cosetes aixina en frases que m'agraden. Un marc de fotos que em van regalar la meva família per als 25 anys. Mare meua, mireu esta foto. Esta soc jo. És que mireu esta. Brutal. Brutal. Reservé, això ho vaig furtar en Brussel·les. Quan anàvem a veure la meva amiga Anna, no vol dir que jo furte normal, però això estava en una taula d'un restaurant i dic, bueno, pues per la meva habitació que li pega. Més llibres, ulleres de sol. Una vegada baixem, arribem al llit en la funda de Hogwarts, que me va regalar ma mare i que estic completament enamorada d'ella. M'encanta, i m'encanta que siga de color negre perquè queda superguai. Bueno, però així tinc com el meu fons en els vídeos de YouTube. Així tinc una il·lustració de 3 voltes Rebel que me flipa com dibuixa. És una il·lustradora catalana que m'encanta. De fet, li demanaré més il·lustracions per a anar plenant la paret. Però així, com no, mis queridos minions, m'encanten els minions, però vamos, en totes les formes, colors, vamos, això és una làmpara, però sí, veu? Estances. Pues ahí tinc una altra coseta de Hogwarts, així tinc a Sirius Black, que m'acompanya per les nits, la meva claqueta, perquè com, vamos, el meu món és la tele, el cine, l'art en general, i pues me la regalaren els meus pares. Així tinc això luminós que tenia molta il·lusió de tindre-ho, i finalment Salva me'l va regalar i ahir el tinc ficat, vos l'he encès per a que ho vegeu, i està damunt d'una taquilla que és com d'institut americà, en la que està plena de merda, millor ni mirar-la, i així també tinc un altre moble ple de roba i hi ha un necesser mig tirat, i pugem per així i tinc un altre suro. La salida d'emergència esta també la vaig furtar, però en l'institut jo tenia uns 14 anys, entonces jo crec que se me pot perdonar, però pensava que quedava molt bé en la meva habitació. Ahí pues tinc fotos, esta foto, bueno, és de les meves favorites en mon pare, i just també la meva amiga Mar. Esta relíquia també del Vinya de Paiporta de l'any 2008,
26, 27 i 28 de juny, que va ser espectacular. Continuant per així tinc el meu armari, així tinc per a penjar la roba, que en veritat és que mai... O sigui, penjo coses però sempre se me perd tot. És del meu armari, que vulgueu o no ja el veureu un altre dia perquè està ben desordenadet, aleshores tampoc fa falta donar-li molt de bombo. En la porta de l'armari tinc este penjoll que va superbé, me'l compri fa anys, i així dalt tinc una de les joies de la corona, una foto que ens farem vora 2007-2008 amb Obrim Pas. Estàvem tan emocionades, és que ho recordo i dic, buah, va ser molt top. Bueno, així tenim una finestreta que he ficat ahí la cortineta perquè no li doni llum, i així tenim el meu escriptori jeje. Bàsicament està ple de coses aixina sense sentit, perquè tampoc el sol utilitzar massa. Ahí tinc l'aire condicionat i jo crec que de les caixes que tinc a vegades ni em funciona. Bueno, pues així, crema de pies, superútil para un escritorio, crema de After Sun, palillos chinos, mira, un palo selfie, fundes de móvil. He rentat un poquet lo que ves en la taula para que capiguera el portàtil, una tassa del cafè d'ahir. Això va aixina. Tinc més potets en coses guais, mireu este. I, bueno, esto es súper de blogger, que és per a picar els pintallavis. M'ho compri en AliExpress i, bueno, ho utilitzo a vegades, si me'n recorde. I la caire de l'ordinador, que ara està buida, però de normal no me senta, això de normal és roba i roba. I passem a la còmoda, en la que guarde bragues, subjectadors, calcetins, a la fallera una bateria de la càmera. Així tinc un regal que em va fer Salva superguai i superoriginal, un baúl que em va regalar ma mare en la intenció de que guardara les coses dins, i vos he de dir que el baúl està completament buit. La que vaig fer l'unboxing dels 90, que ahí s'ha tornat a quedar, i ja poco más. La paperera a rebossar, sempre me passa, i damunt sense bolsa, unes sabatilles, i per darrere la porta, que sempre està plena de xaquetes. Una dada important, això que veu així és una alarma que me compri quan tenia uns 12 anys i la va fer funcionar. Me la compri perquè els meus germans no entraven a la meva habitació. I així tens un botonet que li dones a l'on, i quan t'obris la porta, la gràfica molt més bonica, rotllo blogger, instagramer, youtuber, però no haguera sigut el mateix i no haguera sigut la realitat. Aquesta guapa la meva habitació, si és que ja sabia jo que vos anava a agradar. Si és que jo quan vos dic que soc desorganitzada i un poc caòtica en la meva vida, és totalment real, no hi ha ni trampa ni cartón, com diria la gent. Sempre diuen que les ments desorganitzades són les més creatives. Suposo que per això seré jo un desorden fet en persona. I bé, espero que vos hagi agradat. Abans de despedir-me, toca recomanació setmanal. Igual, sempre davant, amb les companyes mai qüestionant la seva versió. Fica't en la pell de l'oprimida, no de l'opressor, i aprèn a escoltar abans de poder tindre la raó. Soñar es gratis, cuesta levantarse contra la opresión. I bé, el que sempre vos dic, que se subscriveu a les meves xarxes socials, que em comenteu, que se subscriveu al meu canal de YouTube, campaneta, pitipim, patapam, totes aquestes coses que vos dic, tots els vídeos que me dieron Nerea, pesada, sí, pesada i orgullosa. I que esperen la setmana que ve també pujar un vídeo amb dos persones que conviuen amb mi 24 hores al dia, a veure si sabeu de qui parle, i si me deixen, doncs farem un challenge o alguna cosa així gracioset. Que ens veiem la setmana que ve i que solament em queda manar-vos. Ara tindré que treure tota la roba que he tret de l'habitació per a tornar-la a clavar i, bueno, leonera otra vez.